vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè fa uns dies us vaig prometre que us portaria un vídeo parlant de totes les novetats i tot el que sabíem de la nova sèrie de Harry Potter que arribarà a HBO. Warner va deixar claríssim que volien apostar només per aquelles franquícies que estaven funcionant i és per això que han apostat per la saga original una altra vegada de Harry Potter. Som completament conscients que després del fracàs estrepitós de Bèsties Fantàstiques s'ho estan jugant absolutament tot. I és per això doncs, que portaran l'adaptació de les novel·les de la J.K. Rowling i serà un llibre per temporada, és a dir, 7 temporades en total. Volen incloure totes aquelles coses que no es van poder portar a les pel·lícules degut al límit de temps i també diuen que volen indagar més en aquelles coses que no es van poder explorar del tot. El que a mi això em sembla fantàstic i crec que vosaltres també, perquè els llibres expliquen moltes coses que a les pel·lícules no surten. Algunes no són tan rellevants, però n'hi ha algunes que sí que fan falta. Quan el rodatge sabem que comença l'any 2025, és a dir, aquest any ja, i serà a l'estiu. El que encara no sabem segur és el mes el que començaran a rodar la sèrie. Es rodarà als estudis de Warner Bros. De Hertfordshire, a Londres, que són els mateixos on ja es van rodar les 8 pel·lícules de la saga original de Harry Potter. El CEO d'HBO, Casey Bloys, també ha fet algunes declaracions i ha deixat claríssim que no pensen escatimar en res. Volen que la saga de Harry Potter estigui al nivell de les seves sagues més potents, com serien Joc de Trons o La Casa del Dragó. La Casa del Dragó? La Casa del Dragón. I a més, Warner també està parlant amb David Heyman, que ja va ser un dels productors de la saga de Harry Potter, de l'original, perquè també estigui involucrat a la sèrie. Tot i això, encara estan en converses i no hi ha res confirmat, però si voleu saber més sobre aquest tema, us vaig fer un vídeo fa uns mesos, que el tindreu linkejat per aquí dalt, on us vaig explicar qui serien els productors de la saga, que bàsicament seran la Francesca Gardiner, sent showrunner i productora, i en Mark Milot sent el productor executiu. Ja us dic, si voleu saber més detalls, teniu el vídeo que us vaig fer linkejat per aquí dalt. I ara m'agradaria passar-vos a parlar del cast, perquè l'any passat, el 2024, a finals d'any, harrypotter.com va fer públic que estaven buscant ja els nous Harry, Ron i Hermione. Buscaven a nens que a l'abril de 2025 tinguessin entre 9 i 11 anys i fossin autòctons d'Anglaterra o d'Irlanda. I en total s'hi van presentar 32.000 nens per aconseguir el paper. Encara no tenim confirmat qui seran, però si comencen a rodar a l'estiu no crec que falti gaire perquè ens ho revelin. I aquesta pregunta, que segurament tots us heu fet i que molts teníem ganes també de tenir respostes, és si algú del cast antic repetirà. I la resposta és que malauradament segurament ningú repetirà. Per exemple, Matthew Lewis li van fer una entrevista i va dir que ell no es veia tornant a participar a Harry Potter a no ser que fos per interpretar en Neville de gran. També va fer una entrevista a Alfonso Cuarón, que és el director de la tercera pel·lícula de Harry Potter, i va explicar que ell no es veu tornant a participar a la saga de cap manera, que això és una etapa tancada, s'ho va passar molt bé en aquell moment, però que ha passat pàgina. I després tenim en Daniel Radcliffe i l'Emma Watson, en Harry i l'Hermione, que no volen saber res de la J.K. Rowling, per tant, 100% que no tornaran. I en Rupert Grint va dir que a ell no li faria res tornar, però amb la condició que en Daniel i l'Emma tornessin, i com que no ho faran, ell tampoc tornarà més. És que no té cap mena de sentit, o sigui, seria com molt estrany que reemplacessin en Harry i l'Hermione amb uns altres actors, però que després siguis en Ron per allà al mig. És que no té sentit, no. I després en tenim dos que sí que s'han pronunciat i volen tornar. Un és l'Alfred Enoch, que va dir que li faria molta il·lusió tornar com a professor, i l'altre és en Tom Felton, evidentment, que va dir que li encantaria tornar, però com a Lucius Malfoy, però jo crec que si li ofereixen un altre paper també estarà obert a tornar-hi. I m'agradaria veure'l, perquè crec que seria un punt així nostàlgic, graciós, que aportaria coses guais. A més, és molt bon actor i tots ens l'estimem molt. Jo crec que quedaria com anillo al dedo. I després també s'estan rumorejant altres noms, no? Per exemple, per fer de professor Snape s'està dient el nom... Es diu que Warner ja li ha ofert el paper en Papa Essiedu. Jo la veritat és que aquesta decisió no l'entenc i espero que no ho diguin per aquí, i crec que tots els fans estem en la mateixa, que no volem que sigui ell l'actor pel fet que els llibres no es descriu a l'Snape així. I ens van prometre que serien absolutament fidels al que havia escrit la J.K. Rowling, i això no és ser fidel. Per tant, esperem tots que no tinguin per aquí, perquè si no ja podem saber que la sèrie anirà cap al fracàs. De fet, quan
els fans es van queixar a les xarxes socials, van sortir els productors, no? I van dir que els era igual, que els diguessin els fans, que ells continuarien a la seva bola. I això per començar ja em sembla molt malament, perquè si els fans no els ha agradat Bèsties Fantàstiques, heu hagut de tallar la saga i ara en feu una de nova, i quan la gent es queixa passeu d'ells, bueno, feu-vos-ho mirar, la veritat, perquè potser hauria de començar a escoltar els fans perquè les coses ho anessin bé. Resignación y paciencia. Després, per en Dumbledore s'està rumorejant en Mark Rylance i en Mark Strong. A mi en Mark Rylance la veritat és que em sembla molt bona opció per aquest paper. Crec que té tots els trets característics que encaixarien amb el personatge i doncs espero que apostin per aquest actor i que les negociacions funcionin. Altres actors que s'estan rumorejant, doncs seria Mark Addy pel paper de Hagrid, que segur que us sona perquè és en Robert Baratheon de Joc de Trons. També en Nick Frost, que jo la veritat és que no el coneixia, aquest actor. O l'Alfred Molina, que ha sortit a moltes pel·lícules com Spider-Man, Indiana Jones, Chocolat i Skeleton Crew. Tot i així, aquest actor no l'acabo de veure i sincerament em quedaria amb un dels dos primers. Per en Voldemort, a tot arreu s'està dient que serà en Cillian Murphy, que, home, a veure, jo no diria que no, perquè en Cillian Murphy és un pibon, però no crec. No crec, sincerament. En Cillian Murphy té un caché molt alt i no crec que es vulgui lligar a una sèrie durant 7, 8, 9 anys. Vale, i ara m'agradaria parlar-vos de qui estan considerant per fer de professora McGonagall. Comencem per la Eve Best, que segur que la coneixeu de La Casa del Dragón. Jo li veig moltíssim com a McGonagall. És alta, és prima i el més important de tot és que és una dona amb caràcter i això ho enfatitzen moltíssim els llibres de Harry Potter. L'altre nom que s'està rumorejant seria la Sarah Lancashire, que jo no la coneixia, però la veritat és que no li acabo de veure com a professora McGonagall. Trobo que l'aparença que té és bastant diferent de com se la descriu. I l'altre nom que s'està rumorejant és la Sharon Horgan, que la veritat per edat encaixaria molt bé en el paper, però per la resta la trobo com massa guapa i massa perfecta per fer de McGonagall. Altres coses que s'han confirmat, que de fet els productors van fer una entrevista per harrypotter.com i és quan ho van revelar, doncs és que en Peeves també estarà inclòs a la saga. Jo no entenc el hype amb aquest personatge, si algú se l'estima tant i creu que és tan increïble que m'ho deixi aquí als comentaris, però és que és un personatge que no he trobat mai a faltar a la saga, no el necessito, de fet em sembla pesat. Que muy pesado, ¿eh? I en fi, diuen que el portaran perquè volen crear escenes divertides als passadissos. Espero que hi encaixi bé i que no acabin fent una cosa extremadament infantiloide. I l'altre és que seguiran doncs, les edats cronològiques dels personatges. Els productors també han dit que no poden reemplaçar els antics actors, però que sí que poden crear la següent generació. I això la veritat és que ho trobo totalment innecessari, perquè no ens feia falta una següent generació. Harry Potter era Harry Potter i ja estava arribant absolutament a totes les generacions. Simplement el que ha passat aquí és que Warner va crear uns productes que no estaven a l'altura i ara s'han d'intentar reinventar. Però tot això no calia si haguessin escoltat els fans i haguessin apostat pel que els fans demanaven i el que sempre han volgut veure. Mal, verdadera mal, por no dir borchenoso. Molt bé, Potterheads, això ha estat tot per avui. Deixeu-me aquí els comentaris, sisplau, què us ha semblat aquest vídeo, què en penseu de tot el que sabem de la nova sèrie de Harry Potter que arribarà al 2026, quins actors dels que us he mencionat us agradaria que tinguessin els papers i quins no, i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu.